Abans que tanquem aquesta jornada, moltes gràcies a Raül, a Jordi, a Jaume. Robert, vine, sisplau. I em sembla que havia de pujar el Pepe, no sé si vol pujar o no vol pujar. La Montse Cima, que és la nostra cap de servei, avui malauradament ha tingut un impediment i no pot venir. I el tancament el farem molt ràpid, però sí que us hem preparat un tancament sobretot amb un agraïment a totes les persones que han participat en aquest projecte i que ha de donar pas a que us pugueu descarregar el llibre. Aquesta és un petit curt d'un minut i mig que hem fet amb tot el carinyo, no és gens professional, és absolutament casolà i té tots els ingredients del cor que li posem en aquest programa en el que ja portem 9 anys, ja fet que hi treballem i en el que esperem poder fer encara molt més projectes. L'any que ve us convidem a celebrar el 10è aniversari d'aquest programa, més o menys per aquestes dates, i és especialment per agrair tota la col·laboració que han fet totes les persones que no estaran aquí representades en foto, però que s'han de sentir representades en aquest petit vídeo que hem fet d'un minut i mig. El so? L'heu tret? Espera, que heu tret el so. Algú ha tret el so? Ha sido Jesús. Ha sido Jesús. Los nervios del directo. Aquest? Sí. Som-hi, doncs. Ja està bé, no et preocupis. No se sent, oi? Arribes a un lloc que no saps el que et trobaràs. Què puc aportar jo aquí? El que fem és un vestit a mida. El que tractem és el aquí i ara. No som conscients de tot el que són capaços de construir. Sí que hem de posar límits als joves, però no de qualsevol manera. No és estructurar programes on se'ls diu al jove què ha de fer, sinó la de crear espais de diàleg amb ells. Inclús des d'aquesta perspectiva d'anades retributiva, només el que més pot aportar per evitar-la com a garantia que això no torni a passar i poder parlar d'això. Fer més gran el camp també de les solucions. I aquí teniu l'enllaç del llibre. Llavors, abans d'acabar la jornada, us toca escoltar la part d'agraïments. No ho fem mai a les nostres jornades i passem sempre per sobre de puntilles. Però volem agrair a totes les persones que han col·laborat de prop i de lluny en aquest projecte. A les companyes i als companys de les comunitats de pràctiques i de tants municipis que han treballat de valent, us ho puc assegurar, i amb molta i molta il·lusió. A vegades una mica pressionats, perquè no és fàcil conjugar la feina cada dia amb l'exigència d'un projecte com aquest. També els ponents que han acceptat l'encàrrec i han fet un forat a la seva agenda, que sabem que està molt apretada, per estar avui amb nosaltres tots tres. Moltes gràcies. A les incansables col·laboradores de nous programes formatius d'aquí al centre d'estudis, a les que estan ara, però a totes les que hi han estat durant aquest temps.
A les companyes que han fet possible que avui surti aquest llibre, tant la responsable de l'edició com totes les que han facilitat que avui tinguem aquest enllaç i que ja estigui publicat. I a totes les persones que ens acompanyen des de fa 9 anys en aquestes jornades i sense les quals segurament no hauríem arribat fins aquí. Volem donar-vos les gràcies i continuarem parlant però mirant-nos. El nostre llibre pretén que canviem la mirada i el que volem és donar una petita, com, no un truc, no una vareta màgica, però sí que us volem fer una cita, que és d'una pel·lícula que jo he vist fa molt poc, que es diu Super 8, que és una pel·lícula divertida, entretenida, de nanos que volen fer una pel·lícula sobre zombis. I en un moment donat en la pel·lícula hi ha dos nanos que estan parlant quan es posa en marxa accidentalment un vídeo on surt un dels nanos amb la seva mare. I el nano li diu: "Había estado a mi lado todo este tiempo y ahora es muy raro verla así en la pantalla, como si siguiera aquí. Solía mirarme de una forma como muy a fondo y me hacía ver que yo estaba ahí, que yo existía". I crec que aquest és el resum del que nosaltres volem traslladar-los quan us diem que hem de canviar la mirada. Gràcies. Passem la paraula al nostre coordinador que farà el tancament. Gràcies a tots per estar aquí. En principi tenia que estar la Montse Cima, responsable del servei, però avui ha vingut i a mitja matí s'ha tingut que anar perquè se trobava malament i per tant m'ha tocat a mi dir-vos dues paraules. No sé exactament el que voldria dir la Montse Cima, però segur que voldria agrair a tots els que han treballat durant aquest temps pues el treball fet. El treball fet durant tot aquest temps en municipi per municipi. No me refereixo evidentment només al Robert i a l'Anna, que cada dia tinc l'oportunitat de veure'ls, no cada dia perquè jo treballo poc i ell va molt per els municipis. Treballo poc, només vaig un dia a la setmana al servei. Per tant, m'estic referint no només al Robert i a l'Anna, sinó a tots els companys tècnics professionals que han treballat des dels municipis per construir aquestes xarxes socials i aquestes vies de prevenció comunitària, de diàleg, de participació, etc. Això en primer lloc. Per l'esforç fet per aquest llibre que avui tenim aquí, que és l'esforç no només d'escriure durant aquests dos últims anys, sinó que és el resultat també de molt treball fet, dia a dia, durant 9 anys. Per tant, també gràcies per aquest llibre, que ens servirà per a continuar reflexionant, pensant, a partir de llegir-lo, i no només per el que hem escoltat avui aquí. Gràcies al que heu estat en les dues taules, per les reflexions que ens heu portat aquí, perquè des de la perspectiva de la primera taula va més allà del llibre, perquè són més fresques, més properes, més vives i transmeten allò que a vegades el llibre, si l'escrit no se pot transmetre. I en aquest sentit és una molt bona aportació que va més allà d'allò que quedarà, que és el llibre. I gràcies també als ponents de la segona taula per les reflexions que ens han fet, tots ens coneixem i sabem que tots tres sempre estan en la perspectiva del diàleg, la participació, la trobada, etcètera, etcètera. La Montse Cima volia fer una reflexió sobre Mandela. No sé quines paraules sabria escollir ella per fer una reflexió sobre Mandela. En tot cas, com deia, si haveu llegit l'article de La Vanguardia del diumenge, del Gregorio Morán, la mort de Mandela va ajuntar a 100 líders allà a Sud-àfrica. I el que deia el Gregorio Morán, s'han ajuntat tants per bendir a Mandela i no fer el que ell feia. Res més.
perquè en aquest sentit jo considero que Mandela no és només el que deia, sinó el que feia.